Èdip i Antígona, no, més aviat a l'esquerra l'Albert Pérez, que és el missatger, i a la dreta l'Oriol Genís, que és l'oracle. Tots dos són encarregats de donar bones i males notícies. Però, en realitat, escolteu, la humanitat actual necessitaria més Antígones que reclamessin d'una manera tan clara contra la injustícia, contra tot? O no serviria de res, tampoc? Bueno, jo crec que sí que necessitarien, ara si servís, que no serviria, segur que no, perquè sabem que la gent diu coses i ningú fa cas, no? Els polítics van a la seva bola i desgraciadament no fan cas de les coses que passen. Només cal mirar, per exemple, el Mediterrani, no és prou injustícia. Va. Tota la gent de la flotilla els han enxampat i els han matxacat. Exacte. Injustícia, sí. Va. Es pot fer res? Doncs no, perquè és que no hi ha manera de que els humans som així. Sí. I parlant de l'estat espanyol, per la guerra, després de la guerra, un quant de gent està enterrada i no se sap on estan, i això és el tema d'Antígona, precisament, no? Enterrar els morts i saber on estan els teus morts. I això es veu que aquí tampoc es pot saber. Exacte. Injustícia? Doncs sí, injustícia. Com tantes i tantes coses. Això fa 2.500 anys que està escrit. I ja llavors ja passava. I ara passa, i passarà d'aquí 2.500 anys més, perquè els humans som així. I ja està, és trist dir-ho, però som uns bitxos molt dolents. I aquesta és la grandesa de l'autor, no? De Sòfocles, no? Sí. De poder escriure una cosa que transcendeix tot aquest temps i aquesta època, no? L'exili, les llibertats, el poder, Això. la injustícia de les lleis. També parla de l'exili, no? Èdip, l'exili a Atenes, a Colonos, en aquest cas, està tot és com a prop, però és un exilat, també. O sigui que... Per tant, aquells que potser pensem de forma optimista, que potser hi ha coses que es podrien canviar, ens haurien de donar que la història de la humanitat és així. Si a Sòfocles ho veia així, i segles després ho veu així, és que la humanitat és així. Sí, no... el que passa que també una de les grandeses de la humanitat és l'esperança, no? I bueno, doncs també hem de creure en això. Clar, i per això fem aquestes obres, si no creguéssim no les faríem. Ni les recolzaríem ni estaríem a favor del que estem dient, precisament perquè hi ha una esperança que les coses canviïn, sempre hi és aquesta esperança. L'esperança podria ser una de les frases de l'obra que diu que la humanitat tant s'encamina cap al mal com cap al bé. I tant que sí. Aquesta és una gran idea, penso, no? Perquè no caure en el pessimisme de dir no hi ha res a fer, tot està molt malament i què hi farem, no? O com diu Antígona, no estic feta per l'odi, estic feta per l'amor. Exacte. Bueno, sempre és aquest equilibri de la balança, no? La humanitat, mitja humanitat va cap al bé, l'altra cap al mal, uns odien, els altres estimen. Bueno, i així ens anem fent grans. I això ja... Som dos iaios. Anem a aguantar. No, dos iaios estupendos, ja sabeu la meva admiració cap a vosaltres, dos dels millors actors d'aquest país. Per cert, a vosaltres què us ha aportat aquesta experiència del Sòfocles 3x1? 3 en 1. 3 en 1? Contactar amb aquests grans temes, no? Jo penso que això és una cosa... No sovint a vegades tens aquest material entre les mans com per poder dir unes coses tan grans i tan ben dites, a més, amb la versió de Carles Riba, la versió que té la Carlota del Carles Riba, vull dir, per tant, aquí tenim un llenguatge terminat, tenim unes idees altíssimes i això és una cosa que s'agraeix poder fer també aquest tipus d'obres, no? Sí, ja una mica ja em va passar l'any passat amb l'Ifigènia, que el va dirigir l'Alícia Gorina, però trobo que la manera de fer tragèdia, no? Els grecs, els clàssics, necessiten d'una èpica que un text normal no té. I llavors aquí hi ha dificultat, perquè és posar l'èpica, que no quedi grandiloquent ni allò de reritxo, per dir-ho d'alguna manera, que sigui orgànic però ha de tenir una èpica, si no el text cau, no té cap mena d'interès, no? I després com està escrit, perquè és tan bonic, les paraules que utilitza i la construcció de les frases per descriure't una sortida de sol o la humanitat, o els defectes i les grandeses de la humanitat, que és preciós. El text és una meravella. A nosaltres ens fa créixer com a actors també poder fer aquest tipus de textos, perquè no tot és el teatre més contemporani, més modern, que també està bé, però aquí tenim una riquesa
també prosòdica i vull dir, de llenguatge i de vocabulari que en altres obres no es té. I aquí pots, diguem-ne, posar aquesta cosa que dius tu, no? Aquest motor, aquesta xitxa, que per tirar endavant una cosa d'aquesta mena, no? D'aquesta alçada i d'aquesta envergadura. Doncs ens ho hem passat molt bé, perquè hem gaudit de la interpretació i també, com dèieu vosaltres, del text. I també, doncs, una mica dir-li a la gent, que la gent que no s'atreveixi amb les tragèdies gregues, Clar. que vingui, perquè en realitat Mira, és la tragèdia grega, és una tragèdia de l'altre l'actualitat. dia van venir instituts i estaven aquí fora per anar i de cop els hi vaig dir, què, us ha agradat, no? Dic, sí, això és com un joc de trons, perquè són històries, són històries lius familiars, guerres, i de cop 2 o 3 em van dir, no, perdona, molt millor que Joc de Trons. Això segur. Bueno, sí. Això segur. Sí, I això que hi ha molts monstres, bueno, però que és xulo, no sé, són històries molt maques, són com contes. Sí. Contes bonics, els déus, els de dalt, els de terra, l'inframón. És xulo i no deixa de ser l'arrel de la nostra cultura. I històries que parlen també de coses, desgraciadament, a vegades a les famílies, que són d'una quotidianitat, diguem així, delictiva o malaltissa, no? Com l'incest, no? No parla de coses que siguin alienígenes a nosaltres, aquestes, desgraciadament. Sí, i de com els fills m'arrosseguen les culpes dels pares. Això. No, Aquest que, és un dels hòstia, temes. jo aquí no tinc res a veure i em cauen per totes bandes, per alguna que jo n'he fet. És que parla de moltes coses. Sí. Ostres, és molt interessant. Doncs a veure si tant missatger com oracle donen més bones notícies que no pas dolentes, Ho procurarem. Val. Ho procurarem. Doncs Albert Pérez i Oriol Genís, moltes gràcies. Gràcies a tu, Pep. A tu.